Hola a totes i a tots. En aquest tutorial aprendrem a localitzar informació mitjançant termes més en la base de dades en ciències biomèdiques i biològiques PubMed. Però abans de començar amb un exemple, m'agradaria fer uns breus aclariments per entendre millor el procés de busca. En primer lloc, cal comentar que PubMed és un recurs gratuït que ens permet accedir al contingut de la base de dades Medline si utilitzem termes més. Els termes més formen el tesaurus que utilitza Medline, és a dir, són el vocabulari controlat de termes biomèdics que ens permetran fer busques més restringides però més precises en PubMed. Aquests termes més de vocabulari controlat els anomenen descriptors, que representaran el contingut de cada article. Per a trobar els termes més adequats, la Biblioteca Virtual en Salut ens ofereix l'eina de descriptors en ciències de la salut DEX, que està basada en els termes més, i amb aquesta podrem obtenir el descriptor en castellà i la seva correspondència a l'anglès utilitzant el llenguatge natural. I dit això, accedirem ara a PubMed des de la pàgina principal de la biblioteca. Des del menú superior fem clic en Trobar informació, després en Recursos electrònics, Base de dades, Cercador i en títol escrivim PubMed. Així accedim a la base de dades. Com a exemple, el nostre tema d'estudi serà sobre prevenció d'accidents per caigudes en la població anciana de més de 80 anys, en el qual podem veure que el tema principal és caigudes i per a fer la busca hem d'obtenir el terme més adequat, els possibles subcapçalaments que cobrisquen l'aspecte d'estudi del nostre tema, com també aplicar els possibles filtres. I des de Més Database farem la busca utilitzant el descriptor adequat en anglès i per a localitzar-lo utilitzarem l'eina DEX. Accedim a DEX des de Google. Triem l'edició 2020. Fem clic dalt, seleccionem espanyol i en la caixa de busca posem en llenguatge natural caigudes i així podrem consultar el seu corresponent descriptor en espanyol, anglès, portuguès i francès. L'equivalent terme més en anglès serà el que utilitzem en PubMed. El seleccionem i tornem a PubMed. Accedim a Més Database i introduïm en la caixa de busca el descriptor en anglès obtingut en DEX. Així obtenim el terme més adequat i els possibles subcapçalaments dels quals triarem el que cobreix l'aspecte d'estudi del nostre tema. Prevenció and Control, restringim més major tòpic per obtenir només l'article que ho tinga com a tema principal. Afegim el constructor de busca i llancem la busca en PubMed. Veiem que hem obtingut 7.172 resultats, però encara ens manca aplicar el filtre de la població de més de 80 anys. En el menú de l'esquerra observem una sèrie de filtres i la possibilitat d'afegir-ne altres. En aquest cas afegim el de l'edat, el seleccionem i ara veiem que els resultats són 2.451. Recordeu que si utilitzem aquest sistema de busca estem cercant només en Medline i no en tot el contingut de PubMed. Resumint-ho, hem après a consultar el descriptor en castellà i el seu equivalent en anglès utilitzant l'eina DEX per a posteriorment localitzar informació en PubMed utilitzant termes més. Gràcies i ens veiem en els pròxims tutorials.